Gràcies per haver vingut, gràcies per... Gràcies per haver-me triat com a membre de l'Institut, com a membre de la secció de Ciències Biològiques. Per a mi és una cosa emocionant, en molts sentits, pel que el representa l'Institut. Sempre ha estat, junt a la Universitat de València, una mena d'alma mater. I després també perquè m'heu triat per Ciències Biològiques. I això no deixa de ser curiós i emocionant, com dic, perquè tot i que certament sóc biòleg i doctor en biologia i especialista en arnes, jo diria que és el que més sap d'arnes del País Valencià, que és un mèrit important. A part d'això, jo ara em dedico pràcticament o plenament a qüestions de ciències socials. Soc professor titular de periodisme, dirigís la revista Mètode, que el doctor González Sastre estava comunicant, i faig investigació en terrenys de la lingüística. Aleshores, doncs és bonic, i el que estava al·ludint és la possibilitat d'organitzar una mena de simposi per estudiar alguns elements d'aquestes interregnes entre la lingüística i la biologia. I és un poc el que pot ser el dia 5 de juny, si ho aconseguim, farem una nova intervenció. Jo, el títol no és provocatiu, evidentment, però no és un títol que el mateix Darwin se va posar. I en un moment determinat que diu, estic en un bon embolic. I l'embolic és aquest que vaig explicar-vos. També forma part, dins del meu treball més acadèmic, d'una línia que estic treballant, que és temes de retòrica de la ciència, i precisament en aquests moments tinc un doctorand que va treballar qüestions retòriques en Darwin. En poc cas, podríem dir que és l'embrió d'un projecte més important, però és apassionant. Darwin és inacabable. És realment formidable. Així veig a Xavier, a Juli, a Jaume, que estan gaudint ja de... Perquè certament, sempre que poem, en Darwin trobem coses noves. I a mi em va passar, vaig a explicar-vos un poc tot com va sorgir, no vaig a fer un discurs acadèmic d'una manera molt tancada, sinó un poc basant-me en aquestes diapositives que vaig anar passant-vos, i després, si voleu ja llegir el text, el teniu així publicat, però el que volia era estudiar només un fragment de l'obra de Charles Darwin, que em pareix que és particularment significatiu de l'origen de les espècies, que és el fragment que fa referència a l'origen evolutiu de l'ull. I d'alguna manera, en aquest fragment, el que veurem és moltes maneres, el modus operandi de Charles Darwin a l'hora de treballar, els seus dubtes importantíssims, com a poc va transformant-se ell, cada edició és un distint, i això realment podem seguir, de la mateixa manera que en el viatge al Beagle podem seguir també com se va metamorfosejant ell, cada edició de les espècies és un Darwin distint. Charles Darwin, n'hi ha dues grans biografies, sens dubte la gran biografia és la de Janet Brown, però també Adrian Desmond té una biografia molt interessant. Us recomano aquestes dues biografies. Per tant, en qüestions biogràfiques no vaig entrar massa, però sí que necessito introduir algunes pinzellades per anar posant el to de com a poc hi va canviant. Darwin, sabeu que va començar a estudiar medicina, volia ser metge com son pare, com el seu avi, a la Universitat d'Edimburg, i com allò era un estudiant que es desmaiava en la sala d'operacions, i com això, per a gran vergonya del pare, va fer que anara al Christ College i iniciara els estudis de teologia.
aquests estudis de teologia, ahir hi ha gran discussió sobre els historiadors, si fins a quin punt els va acabar, si podria oficiar missa o no podia oficiar missa, si en el Beagle podria haver fet alguna missa fins i tot, no ho sabem. Però el que sabem és que Darwin va estar a punt d'ordenar-se capellà, de ser un rector de poble i dedicar-se a col·leccionar escarabats, que era el que realment ell li agradava, i ous d'ocells, i va tindre aquesta possibilitat d'haver anat per ahir, i la història de les idees haguera estat completament diferent, que també és apassionant, que haguera passat sí. Allí en el Christ College el que va fer és llegir a un teòleg natural famós en aquell moment, que és William Paley. William Paley és conegut per ser un dels grans estàndards del disseny intel·ligent, i el seu llibre Evidències del cristianisme, o en aquest que citaré, que és Natural Theology, fa una exposició del disseny intel·ligent amb una gran capacitat persuasiva. És a dir, Paley és un gran escriptor, té una enorme facilitat per a convèncer al lector, per a persuadir-lo, i Darwin va quedar completament enlluernat amb la lectura de Paley. Per exemple, quan diu, em sap greu perquè jo pensava que faríem la pantalla més gran, la pantalla queda petitona un poc, però bé, jo aniré llegint i aniré llegiré a poc a poc. Diu, suposem que en el moment de creuar un descampat, és un fragment famós, per tant, em colpejara el peu contra una pedra i se'm preguntarà com va arribar fins allí aquella pedra. Possiblement podria respondre que, fins on jo sabia, sempre hi havia estat. Però suposem que trobe un rellotge en terra i ens preguntem com hi va arribar. Difícilment es consideraria la resposta anterior, que afirmava que, fins on se sabia, el rellotge sempre havia estat. De la mateixa manera que la pedra no té un rellotger, no n'hi ha un artífex que l'hagi construït, el rellotge per força n'hi ha un artífex. I de la mateixa manera, un ésser viu que és tan perfecte com un rellotge, per força té que haver hagut un rellotger que l'hagi construït. El propi Darwin, en l'autobiografia, que citaré en la versió del professor Jaume Terrades, que va traduir per a la revista Mètode, faig un incís, teniu la possibilitat de comprar l'autobiografia sense censurar de Charles Darwin a la revista Mètode, deia Darwin, el vell argument del disseny en la naturalesa, tal com el presenta Paley, que abans m'havia semblat tan concloent, fa ja ara que s'ha descobert la llei de la selecció natural. Abans m'havia semblat tan concloent, abans és quan ell estava com a estudiant, i fins i tot durant el seu propi viatge del Beagle, però en el moment del viatge del Beagle i produeix aquesta metamorfosi, aquesta transformació, que realment és un gran tour, és un viatge d'iniciació en molts aspectes, descobreix la selecció natural i ja no li és necessari Paley. D'aquesta manera, Darwin se va embarcar, realment diuen que portava dos llibres, portava la Bíblia i portava un llibre de Humboldt, la seva relació històrica, però les influències que duia al damunt eren bàsicament la de Paley, però també la de John Herschel, que d'alguna manera li va impressionar en molts aspectes, en el sentit que la naturalesa estava governada per lleis, és a dir, hi ha lleis, i que els més alts objectius de la filosofia natural eren entendre-los mitjançant un procés d'inducció, observació i teorització. I William Whewell també era un teòleg natural, un bon filòsof, que d'alguna manera també va ser una de les claus del desenvolupament del seu pensament. Totes les coses han estat perfectament modelades per la providència i tot pensament especulatiu requereix del concurs de dos ingredients bàsics, un desenvolupament racional sòlid i uns fets que li donen suport. Per tant, aquestes teories de Paley eren necessàries trobar una manera racional d'explicar-les i al mateix temps trobar aquestes lleis i tot allò anar a poc esbrinant. Així es va embarcar Darwin, era una circumnavegació que anava a durar 2 anys, se va allargar a 5, i el Darwin que va embarcar era completament diferent del que va desembarcar. No? És una de les grans històries, de les grans gestes de la història de la humanitat, i que d'alguna forma
Este desembarcament era també el desembarcament de la selecció natural i la teoria de l'evolució, possiblement basant-se en molts aspectes en l'obra del seu avi i dels evolucionistes francesos. El cas és que ja en 1838 diu, llegint un llibre d'un polític i d'un teòleg natural, que és Henry Lord Brougham, diu, amb motiu del comportament de les abelles, escriu aquesta marginàlia. Parlant, quan llig el comportament de les abelles, diu, meravellós, és tan meravellós per a la ment com algunes adaptacions per al cos. L'ull, per exemple, si la meva teoria explica l'un, podria explicar l'altre. És a dir, ell ja té el problema de l'ull com a un element que necessita explicar-lo mitjançant la selecció natural. I en els seus notebooks, en els seus esborranys, en els seus quaderns de treball, escriu l'any 1838. Potser no aconseguirem rastrejar mai els passos pels quals l'ull va passar d'etapes més simples a d'altres més complexes. Aquesta és, potser, la major dificultat per a tota la teoria. És a dir, ell tenia la teoria de la selecció natural, però topava amb l'enigma de l'ull. Com explicar que un òrgan tan perfecte, tan meravellós, que en molts aspectes és el gran rellotge del gran artífex, del gran déu creador, com explicar-lo mitjançant la teoria de la selecció natural. Darwin, en aquest notebook, també van trobar aquesta nota. És una nota que jo sempre poso perquè és divertida. This is the question, casar-me o no casar-me. I Darwin havia desembarcat, era ja una persona molt coneguda i d'una manera científica, de la mateixa manera que està pensant sobre l'ull, pensa sobre què té de bo casar-se i què té de dolent. I fa dues columnes, diu, aquesta és la qüestió, a favor del matrimoni, xiquets, si Déu vol, una companya i una amiga per a la bellesa, en qualsevol cas millor que un gos, cura de la casa, música, ambient acollidor i això és bo per a la salut. Darwin ja tenia problemes de salut, sempre va ser un malalt crònic, i no era un malalt imaginari, sinó un malalt crònic. I en contra del matrimoni, doncs sense nens, sense companya per a la bellesa, llibertat per a fer el que et vingui en gana, tertúlies en el club, obligacions socials, ahí es mescla les coses, pèrdues de temps amb els xiquets i la família, cert, sense poder llegir per les nits, també és cert, menys diners per a llibres, també és cert, i a molts fills caldrà guanyar-se el pa, certíssim. Perquè Darwin via de renda, que com a bon gentleman, i podem resseguir el seu pensament i posa baix, Déu meu, és intolerable pensar en passar la vida tot sol com una bellot. Casar-se, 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 quod erat demostrandum. Com si ho voleu veure, ho teniu ahí baix del tot, no sé si ho veiget, Mary, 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 quod erat demostrandum. Bueno, el cas és que va decidir casar-se, com sabeu, va casar-se amb la seva cosina, Emma Wedbook, que era una dona riquíssima, per tant, guanyar-se el pa ja no era un problema. Era descendent dels grans ceramistes, els Wedbook. I a més, era una dona llegida i instruïda. Havia anat a Europa, havia fet també un gran tour, havia estat en Itàlia, havia estat en París, tocava el piano, en aquell que, per tant, Darwin tenia aquelles velades que hi deia que es va operar la salut, i va ser la seva primera lectora en molts aspectes, perquè era una dona que tenia criteri literari. Imagineu una mena de Jane Austen, però a l'estil unitarista, perquè era unitarista, és a dir, era una heterodoxa religiosa i tenia, per tant, una qüestió del punt de vista religiós molt estricta. En 1842, Darwin fa el seu primer esborrany i ahir torna a topar amb l'ull. Diu, es podria objectar que òrgans tan perfectes com l'ull o l'orella no es podrien formar mai per selecció natural. En el segon cas, amb menor dificultat, perquè la gradació és més perfecta. Al principi pareix escandalós i al final apareix la dificultat. Realment, com? És un escàndol. Com poder voler dir que l'ull és fruit de la selecció natural? I alhora, doncs és una dificultat.
I en el gran esborrany que va fer abans de l'origen de les espècies, l'any 1844, li escriu aquesta carta a la seva dona Emma. Darwin, com que el tema del seu treball amb les espècies era un treball complicat, preferíem parlar-ho epistolarment. I per tant, se creuaven cartes per la casa. Gràcies a això, tenim tantes pistes sobre com va anar forjant-se totes aquestes coses. Diu, acaba d'enllestir l'esborrany de la meva teoria de les espècies. Si compensa la meva teoria és vàlida i si l'accepta un sol jutge competent, serà un pas considerable per a la ciència. Per tant, escric això en cas de la meva mort sobtada, com el meu últim i més solemne desig, que estic segur que vostè prendrà en consideració com si legalment fora part del meu testament, que es dediquen 400 lliures a la seva publicació i que vostè o Ben Hainslet es prenguin la molèstia de promocionar-la. Per tant, Darwin no li demanava per favor, sinó li demanava com una exigència testamentària que si se sentia mal, havia tingut crisis, possiblement estava malalt de Chagas, tenia malaltia de Chagas, passada per la vinxuca en la seva època en la Pampa Argentina, i li exigia que dedicara 400 lliures del seu testament a publicar la seva teoria. El cas és que Emma va rebre aquest esborrany, el va llegir i va deixar marginàlies, va deixar notes escrites. I en el fragment que parla de l'ull, Darwin, en aquest esborrany, diu Darwin, considerem l'ull d'un quadrúpede, per exemple, tot i que podríem també fixar-nos en l'ull d'un molusc o d'un insecte, com a prova de com de simple pot ser un òrgan per a complir alguns dels objectius de la visió. Cal recordar que és sols una possibilitat, suposant per un moment la validesa de la nostra teoria, que un òrgan actual existirà en la mateixa condició exacta que en l'antiga espècie de períodes geològics. Doncs bé, Emma Darwin, en suposant per un moment la validesa de la nostra teoria, va escriure una gran suposició. D'aquesta manera, deia, bueno, això hauríem de veure si aquesta teoria teua és certa o no és certa, no? Aquest va ser la primera crítica a la qüestió de l'ull que va rebre Darwin. I el que dic és que durant quasi 30 anys va lidiar amb la qüestió de l'ull en cadascuna de les edicions de l'origen de les espècies. I aquest treball, aquest discurs, versa sobre això, sobre com va posar tota la seva força retòrica per a intentar convèncer no sols a la seva dona, sinó a tots els seus lectors, de que fins i tot un òrgan tan extraordinari com l'ull podia ser fruit de la selecció natural. Molt bé, la primera edició va ser, ja ho sabeu, en 1859, conseqüència d'una escriptura apressada fruit de l'aparició de Wallace i de tota aquella necessitat d'un gran llibre sobre les espècies, va tindre que fer un resum, en gran part va agafar l'esborrany de 1844 i el va ampliar. I Charles Darwin va dedicar en el capítol 6è, sota el títol de dificultats de la teoria, en concret en Organs of Extreme Perfection, que també després, sota aquest epígraf, també se trobarien altres epígrafs que vegeu així, fins a la natura non facit saltum, ahir va dedicar a parlar de l'ull i a intentar convèncer als seus lectors que fins i tot l'ull podia ser resultat de la història de la selecció natural. En aquesta secció de Organs of Extreme Perfection and Complication, va dedicar 2.599 paraules a parlar d'això. I és important que llegir-vos alguns dels fragments per a que vegeu la capacitat persuasiva i retòrica de Darwin. Darwin comença amb una confessió. Què és la confessió? Pues confessa que sembla sumament absurd suposar que l'ull, amb tots els seus inimitables mecanismes per ajustar l'enfocament a diferents distàncies, per acomodar diferents quantitats de llum i per a corregir l'aberració esfèrica i cromàtica, es poguera fer format per selecció natural. O sigui, ell ja
accepta que pot semblar profundament absurd creure que l'ull és fruit d'aquests petits passos. Però la raó li diu, però si pensem racionalment, per què no? Tanmateix la raó em diu que existeixen nombroses gradacions entre un ull complex i perfecte i un d'imperfecte i simple, i que totes són útils per al seu posseïdor, que a més l'ull pot variar mínimament i que les variacions s'hereten, com certament s'esdevé, i que si alguna variació o modificació en l'òrgan resulta útil per a un animal en unes condicions de vida canviant, aleshores la dificultat de creure que un ull perfecte i complex s'hagi format per selecció natural, malgrat que sigui insuperable per a la nostra imaginació, quasi es pot considerar real. Per tant, ja vegeu ahir el mecanisme, com una petita variació i com a poc pot anar creant-se un òrgan com l'ull. I el que fa és posar exemples d'evolució de com a poc poden produir-se coses tan complexes com ara els insectes socials, les castes, els òrgans elèctrics d'alguns peixos, estructures luminescents. I diu, qui hagi arribat fins ací, després de llegir tots aquests exemples, si troba en finalitzar aquest tractat que el conjunt de dades inexplicables d'una altra manera es poden explicar mitjançant la teoria de la descendència, no ha de dubtar a seguir endavant i admetre que inclús una estructura tan perfecta com l'ull de l'àguila es podria haver format per selecció natural, encara que en aquest cas no se'n conega cap dels estats de transició. La seva raó hauria de conquerir la seva imaginació. I ahir és on de colp, sense citar-lo, apela a Paley. Diu, quasi no es pot evitar comparar l'ull amb un telescopi. Sabem que aquest instrument s'ha perfeccionat mitjançant els continus esforços dels majors intel·lectes humans i inferim naturalment que l'ull s'ha format per un procés anàleg, en certa manera. L'ull és tan perfecte com un telescopi. A poc, de la mateixa manera que s'ha format el telescopi, s'ha format l'ull. I això dins de l'escala geològica del temps, milions d'anys, que és important per a Darwin canviar aquesta percepció, és a dir, estem parlant de temps geològics i, per tant, unes grans extensions de temps. I com se produeixen aquests canvis? Encara que en molts casos és molt difícil conjecturar a través de quines transicions han arribat els òrgans al seu estat present, no obstant això, considerant el petit nombre de formes vivents i conegudes en comparació amb les formes extingides i desconegudes, m'ha sorprès com és de difícil poder citar un òrgan del qual no es conega cap estadi de transició. Aquesta veritat queda clara gràcies a aquell antic cànon de la història natural, natura non facit saltum. La teoria de la selecció natural sols actua mitjançant petites variacions successives. No pot fer mai un salt. Ha d'avançar amb els passos més curts i més lents. Per tant, tots aquests passos que està parlant per a crear l'ull és molt, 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 molt poc a poc, quasi d'una manera imperceptible per a Charles Darwin. Molt bé. Com descrivia Francis Darwin, el senyor, son pare, el que feia era apel·lar al lector a creure'l, amb un to de gentleman, amb un to que en alguns moments quasi és patètic, per favor, m'heu de creure que és possible que això sigui així. I, en definitiva, en aquesta primera edició de l'Origen de les espècies és on està el més important Darwin retòric. Jo crec que a poc, i ara vos ho aniré mostrant, l'obra va perdent naturalitat, però la primera edició és una obra mestra de la retòrica. Va tindre moltes crítiques, l'Origen de les espècies, com sabeu, va causar-li problemes, però les crítiques que més li van molestar, inquietar, van ser la de la gent amiga, els seus companys. Un dels metges que l'havia tractat, Harry Holland, li va escriure una carta, diu, quant a l'ull, em veig obligada a declarar que crec que el seu raonament no aconsegueix solucionar el cas i que la comparació del progrés gradual del telescopi no és satisfactòria.
perquè el que vostè entén per selecció natural exclou la raó de qualsevol part del resultat. No puc entendre que les diferents parts de l'ull, incloent-hi els humors, puguen assolir el seu major grau d'integritat i adaptació mútua per cap mètode que no incloga la previsió en la seva formació. És a dir, per força ha d'haver un artífex. Huxley també li va fer una crítica suau, diu, no sé vostè per què ha pres aquesta natura non facis saltum d'una manera tan sense reserves. Pense que sí fa salts, petits salts. I Asa Gray, que era col·lega botànic de nord-americà i que era una persona de molta confiança seua, li va dir que era en una sèrie d'articles que va publicar en Atlantic Monthly, en tres articles, explicava que era molt complicat creure que un òrgan com l'ull fora el resultat d'una acumulació de petites variacions i de la selecció natural. Darwin va contestar a Gray a un dels primers articles i li deia, respecte a la visió teològica de la qüestió, això sempre em resulta dolorós, em desconcerta. No hi havia cap intenció atea en la meva escriptura, però accepte que no puc veure tan clar com d'altres i com a mi mateix m'agradaria les proves del nostre disseny i beneficència. Em sembla que hi ha massa misèria al món. I a un tercer, el tercer article d'Asa Gray li va escriure Darwin. Ahir vaig llegir acuradament el tercer article i em sembla, com abans, admirable. Però m'entristeix dir que no puc defensar el disseny com vostè ho fa. Soc conscient que em trobe en un embolic completament desesperat. No puc pensar que el món, tal com jo el veig, és fruit de la casualitat. I tot i així, no puc veure cada cosa separada com el resultat d'un disseny. Molt bé, doncs aquest és l'embolic de Darwin. No? Perquè realment, per una banda, veia que era molt complicada que la natura fos resultat exclusivament de la selecció natural, però per altra banda tenia dubtes de que un Déu totpoderós se dedicara a dissenyar els éssers vius sovint amb tanta crueltat. Bé, la segona edició de l'Origen de les espècies va ampliar fent unes poques modificacions. Realment són tres paraules o quatre paraules més, unes quantes errades que va canviar, i va ser la tercera edició on va ampliar fins a 3.000 paraules, és a dir, va escriure 3.000 paraules més. Al seu editor John Murray, que era un home benemèric, haurien de fer-li estàtues en Londres, perquè realment gràcies a ell va publicar obres que van canviar la història de les idees, li escrivia el següent. Li va confessar que havia fet tantes correccions i canvis amb l'esperança d'aconseguir que els meus crítics, que són prou estúpids, almenys compreguen el seu significat. Espere i crec que podré millorar considerablement el llibre. Jo no vull ni pensar si ara Xavier Reyes me deia que havia estat corregint les galerades de la quarta edició d'un llibre que va traure. No puc fer publicitat, no? L'expressió de les emocions en els animals i en els homes, un llibre precisament de Charles Darwin que publicarà a l'Institut, i que imagineu-vos això en el segle XIX, en notetes, pegades de qualsevol manera, en un text original, devia ser un galimaties seguir les obres de Darwin. El cas és que va introduir nous exemples d'insectes, lanfiocs, variacions brusques observades en les plantes, peculiaritats dels balans, tot per a explicar com era possible que petits canvis organitzen éssers tan complexos com ara els balans, no? Que els balans tenen una biologia molt extraordinària. I una de les coses que més crida l'atenció i que és sorprenent i que Darwin va mantindre fins a l'última edició és aquesta frase, aquest paràgraf, diu: quan es va dir per primera vegada que el sol estava immòbil i el món girava al seu voltant, el sentit comú de la humanitat va declarar falsa la doctrina. Però com qualsevol filòsof sap en ciència, no es pot confiar mai en l'antiga dita Vox Populi, Vox Dei. A qui contestava Darwin? Darwin estava contestant a Andrew Murray, que en els Proceedings of the Royal Society d'Edimburg havia fet un article criticant l'origen, traguent molts errors i escrivint el següent.
he arribat a l'opinió que la teoria del senyor Darwin és errònia. Quan s'accepta un fet generalment com a cert, normalment es descobrirà que està basat en algun fonament. Vox Populi, Vox Dei és més cert en les ciències que en la política. Com vegeu, el senyor Murray era mal científic i pitjor demòcrata, perquè clarament considera que és més útil per a la ciència que per a la política. Però en qualsevol cas, Darwin li va replicar, dius, no n'hi ha que escoltar a la Vox Populi per a res, perquè és falsa, quasi sempre s'enganya. I segurament va recordar les seues lectures de Thomas Malthus, on Malthus ja va tindre que lidiar amb aquesta frase, que advertia, si s'haguera permès parlar a la Vox Populi, hauria aparegut la veu de l'error i de l'absurditat en lloc de la Vox Dei. És a dir, que si Déu parlara per la veu del poble, estaria plena de falsedats. Darwin va fer cas a Huxley i va eliminar com avança la natura, fent salts, que els salts no siguin tan petits, i va dir que eren passos curts i lents. Per tant, dius, bueno, pues, i jo m'imagino una discussió sobre quin és el pas evolutiu, quina és la gradació. Això és un dilema de la biologia evolutiva i que s'ha parlat molt, però ja el propi Charles Darwin tenia dubtes d'aquests canvis com havien de ser d'importants. Bé, en la quarta edició, Darwin va ampliar encara 1.000 paraules més. 3.942 paraules, va allargar les frases. Si comparem els textos de la primera edició i la quarta, realment és un trencaclosques. La naturalitat, el ratxaploma, l'estil de la primera edició s'enfarfega amb moltes anotacions i acotacions i va perdent un poc, a força de voler perfilar i de matisar, va perdent la gràcia d'un estil més lliure. Introduís més exemples, fixeu-vos ja la quantitat d'exemples que ha introduït, estrelles de mar, sistema respiratori dels crustacis, fertilització de les orquídies, havia escrit un llibre sobre orquídies que és un llibre espectacular i que l'Institut hauria de traduir segurament, el següent llibre que hauria de traduir, perquè realment és un llibre molt bonic i interessant, i parlar també dels ulls dels vertebrats. I ahir va aprofitar d'una manera discreta, però realment molt ostentosa, fer un breu homenatge al seu terrible detractor, que és el senyor Richard Owen. I aprofitant que havia acabat d'escriure un llibre que era sobre l'anatomia dels vertebrats, li feia un breu homenatge i parlava d'una manera... li feia una lloança. A Huxley li va enfurismar veure aquesta lloança que feia el seu gran terrible enemic i deia, estic enmig del meu treball i no he tingut quasi temps d'observar el seu retrat històric. Quina ensabonada més despietada li fa al nostre amic mutu. No? El nostre amic mutu, a més, era un títol de Charles de Dickens que acaba de publicar i Dickens també era antidarwinista. Bé, el propi Darwin reconeixia que després de l'origen esdevingué el meu pitjor enemic, no per cap discussió entre nosaltres, sinó em penso com a resultat de la seva gelosia per l'èxit del meu llibre. Realment, Owen, el gran detractor, era Richard Owen, un dels grans, perquè a més tenia un gran coneixement de l'anatomia dels vertebrats i Darwin tenia dubtes en aquestes qüestions. I en la qüestió de com avança la natura, va fer encara un canvi. Dius, bueno, la natura avança amb passos curts i ferms, però lents. Va encara intentar anar modulant com avançava la natura. La cinquena edició va ampliar 1.000 paraules més, 5.255. Allí va tatxar, eliminar, canviar, de vegades fa problemes de concordància verbal, que en la sisena edició té que modificar. Realment jo m'imagino el John Murray tirant-se dels cabells i dient que... perquè no té res que veure la primera edició amb la cinquena i la sisena. Els que ens dediquem a escriure hem d'entendre que l'obra ha de ser una. El que no pot ser és un text en constant canvi, perquè finalment ja no sabem de quina edició estem parlant.
El cas és que quan tu el que fas és creuar els dos textos, veus com d'alguna forma va perdent molta de la facilitat que tenia en les primeres edicions. Havia tingut una topada important amb un escriptor, Joseph John Murphy, que era president de la Belfast Natural History and Philosophical Society, i que havia escrit que probablement no és una exageració suposar que amb l'objectiu de millorar un òrgan com l'ull, almenys és necessari millorar-lo de 10 maneres diferents alhora. I la improbabilitat que es genere i es perfeccione qualsevol òrgan complex de tal manera és una improbabilitat del mateix tipus i grau que la de produir un poema o una demostració matemàtica llançant lletres a l'atzar sobre la taula. I no sols això, sinó que al mateix temps feia un llarguíssim càlcul matemàtic per a demostrar la improbabilitat de que això poguera passar. A Darwin li va doldre molt, i també li va doldre molt la carta de Charles Bridger, un sermó que havia fet, que havia llegit i que havia publicat, i Bridger era el preceptor dels seus fills, i com era un cavaller, i se va veure obligat, li va enviar el sermó a Darwin dient-li, abans que t'enteres, així tens el sermó. Per cortesia cap a vostè, m'he pres la llibertat d'enviar-li una còpia d'un sermó recentment llegit en l'Associació Britànica de Nottingham. En la nota de l'apèndix he plantejat certes raons per les quals no estic d'acord amb la seva aparent visió de la gènesi gradual de l'ull humà per selecció natural. Darwin va contestar a Pritchard, li va dir, m'elogia amb els compliments més elegants i m'ataca amb gran esperit i força. Però quan em refereix que als ulls extremadament simples dels articulata, els artròpodes, per exemple, insectes, aranyes, etc., vostè ho trasllada a l'ull humà. Si s'arriba a fer una segona edició del seu sermó, espero que ho corregirà, ja que sempre m'he referit a l'ull humà com el pinacle de la dificultat. Jo també havia pensat titular-lo el pinacle de la dificultat de Darwin, aquesta lectura, perquè realment era el súmum de la dificultat intentar convèncer a la seva societat que l'òrgan com de l'ull era fruit d'aixos passos graduals durant tants anys i anys. El cas és que Murphy no el va contestar immediatament, se va esperar a l'edició d'una obra monumental que són les variacions en els animals i en les plantes sota domesticació, una obra que segurament formava part de l'edició aquella que ell volia fer sobre el gran llibre, les espècies, i en un moment determinat, quasi molt forçadament, diu un escriptor ha mantingut recentment què? I era una forma de desacreditar l'escriptor, no el citava personalment, i això també és una cosa que crida l'atenció, veure com els seus detractors moltes vegades no els... N'hi ha una dicotomia en el moment de tractar a uns i a uns altres. El professor Wirchow, el professor Owen, però un escriptor recentment ha dit què. Però Murphy no va perdre l'esperança i en un llibre que va publicar va tornar a atacar a Darwin. Diu... És Habit and Intelligence i és un llibre sobre reflexions sobre història natural. Tenia, sorprenentment, prou lectors i escrivia. Però què podem dir de la complexitat de l'ull i de l'orella? Hem vist que no s'han produït per autoadaptació. Ni l'acció de la llum en l'ull ni cap altra acció del mateix ull poden tenir cap tendència a produir el dipòsit de pigment negre que absorbeix els raigs perduts, ni a donar forma de lent als humors transparents, ni a formar l'iris i les seues connexions nervioses. I la hipòtesi de la selecció natural pareix igualment inaplicable. Darwin va contestar a Murphy en la sisena edició, que va ampliar 1.000 paraules més. Pel tant, de les 3.000 paraules a la sisena edició, que són 6.000 paraules, o sigui, dobla l'extensió. I no és que se doble el volum de l'origen de les espècies, sinó que en molts capítols de l'origen de les espècies se manté més o menys iguals. Certament s'amplia en general, però en especial en l'ull és on més se veuen aquests canvis. I el que va fer és directament una ressenya que Wallace, el seu amic Alfred Wallace, havia escrit del llibre de Murphy, tal qual la resposta que li feia Wallace la va plagiar, la va posar.
sense canviar ni una coma. I això, clar, no vaig llegir-vos perquè és una explicació que el propi Wallace intentava convèncer a Murphy perquè els deixaren tranquils, perquè al final és que estan molt pesats estos en la qüestió de que no vols-ho creure. I Darwin ja tenia tanta mandra que va preferir reproduir tot el fragment, per tant, alterant l'estil i alterant la lectura del capítol, que abans que haver de buscar les seues pròpies paraules. Al mateix temps, també va contestar a Millward, a George Jackson Millward, que havia publicat On the Genesis of Species, un llibre on també atacava Darwin, en especial basant-se en l'ull dels cefalòpodes, que, com sabeu, són uns ulls particularment extraordinaris. Deia, com és possible que l'ull dels cefalòpodes també sigui a conseqüència de la selecció natural? I Darwin li tenia ganes al senyor Millward i va citar-lo en 19 ocasions, sempre per a, d'alguna manera, modificar, ponderar, matisar o bé dir que estava equivocat les opinions del senyor Millward. Però en aquesta sisena edició ens trobem amb aquesta sorpresa. Quan diu que la raó ha de conquerir la imaginació, recordeu-vos aquesta necessitat de que hem de creure que això és possible que a poc i durant el temps geològic una cosa tan fantàstica mitjançant aquests canvis graduals d'una cèl·lula que resulta més útil, que té una sensibilitat cap a la llum, a poc això tinga valor adaptatiu, aquest procés. De cop va i escriu Darwin. Per arribar tanmateix a una conclusió justa respecte a la formació de l'ull, amb totes les seues característiques meravelloses, però no absolutament perfectes, és indispensable que la raó conquista la imaginació. Diu, com que no absolutament perfectes? Si has estat dient que l'ull era com un telescopi, que l'ull era fantàstic, que l'era l'òrgan, com creure que l'ull de l'àguila, i ara dius que no és absolutament perfecte? Segurament, o amb certesa, havia llegit a un fisiòleg, Hermann von Helmholtz, que havia, també s'havia reunit en oftalmòlegs, i Helmholtz, el judici, en l'epígraf següent al d'òrgans de gran complexitat, que és la doctrina utilitarista, escriu Darwin, Helmholtz, el judici del qual ningú no disputa, després de descriure els meravellosos poders de l'ull humà en els termes més enèrgics, afegeix aquestes notables paraules. El que hem descobert en termes d'inexactitud i imperfecció en la màquina òptica i en la imatge de la retina no és res comparat amb les incongruències que hem trobat en el domini de les sensacions. Per tant, Darwin, ja a la sisena edició, ja no va deixar-ho ahir, però en l'origen de l'home en la segona edició, va introduir un comentari sobre l'ull. I diu, sabem el que ha dit Helmholtz, la major autoritat d'Europa sobre el tema, a propòsit de l'ull humà, que si un òptic li haguera venut un instrument fabricat amb tan poca cura, s'hauria considerat amb tot el dret de tornar-li. De cop, l'ull ja no és tan perfecte, sinó que és un òrgan prou imperfecte. I si anem a el llibre que el Helmholtz havia publicat, Popular Lecture on Scientific Subjects, que era la versió de 1873, llegim el que Darwin segurament va llegir i el que d'alguna manera li va fer canviar d'opinió. No és molt dir que si un òptic volguera vendre'm un instrument amb tots aquests defectes, jo em veuria amb el dret de culpar-lo vehementment per la seva manca de cura i tornar-li l'instrument. Per descomptat, no faria això amb els meus ulls i hauria de sentir-me afortunat pel fet de poder-los mantenir-los, de poder mantenir-los amb els seus defectes i tot. D'alguna manera, dius, és un òrgan imperfecte, però més va tindre els ulls que no tindre'ls, amb totes les seues imperfeccions. Per tant, és molt possible que Charles Darwin, aquest Darwin ja provecte, ja major, amb problemes de salut importants, és molt possible que en aquells dies la idea de Paley d'un déu arquitecte o dissenyador no respectava cap tipus de conflicte per a ell i que en realitat els dubtes li vingueren més aviat des de l'extrem oposat,
És a dir, de com totes aquelles imperfeccions observades en el disseny de l'ull i en els òrgans d'altres éssers vius encaixaven amb la seva teoria de l'evolució i de la selecció natural. És ben possible que la pregunta que aleshores l'angoixara no fora per què els animals i les plantes eren tan perfectes, sinó la contrària, com es podia explicar que en alguns casos presentaren unes tan terribles i importants imperfeccions. Molt bé, per a concloure, el propi Alfred Wallace en Darwinism ja citava, ja mort Darwin, el següent, parlant de l'ull: el cas més difícil de tots, aquest, el de l'ull, el record del qual, inclús en els darrers moments, segons deia Darwin, li produïa calfreds. També podia haver citat, haver titulat aquesta sessió Els calfreds de Darwin, que encara seria més sensacionalista. Comptat i debatut, tot això mostra com Darwin era ben conscient que amb aquelles pàgines es dirimia la credibilitat de la seva teoria. La percepció de Paley de l'ull, especialment de l'ull humà, obstaculitzava l'acceptació de la teoria evolutiva. Era el seu punt dèbil, el seu taló d'Aquiles. Malgrat tants canvis i correccions, es poden percebre incongruències i un cert cansament en les últimes edicions, com si al final Darwin haguera preferit eludir l'assumpte, un assumpte que era massa espinós i complex. En realitat, en la darrera edició es pot percebre un canvi d'opinió respecte a l'estructura de l'ull, en el sentit que ja no el considerava un òrgan tan perfecte, tot i que va optar per no desenvolupar aquesta línia argumentativa. L'ull, especialment l'ull humà, el pinacle de la dificultat, aquell embolic que el tenia desesperat, era un tema tan relliscós com la teoria de l'herència. I encara avui, l'origen evolutiu de l'ull és emprat pels moviments creacionistes i defensors del disseny intel·ligent com un dels principals arguments per a negar o qüestionar l'evolució de les espècies. Molt possiblement, a Charles Darwin li sorprendria que a hores d'ara aquell embolic de l'ull encara estiga tan viu. Molt bé, moltes gràcies. Ara què fem? Hi ha alguna pregunta? Home, jo realment m'ha creat una certa inquietud. M'ha agradat veure això que passava el 1800, etcètera, no? Però m'ha sorprès aquesta objecció en el desenvolupament de l'ull, perquè indubtablement fins ara l'estructura i la funcionalitat de l'ull humà no presenta problemes importants. Jo sempre em meravello quan veig sobretot els de les aus, no? Però tampoc hi veig un canvi substancial en relació al que representa l'evolució progressiva cap a un ull eficient. Jo no sabia la història del Darwin en relació a l'ull humà, em semblava que el Darwin es havia preocupat d'altres coses a part dels ulls, no? Però m'ha sorprès aquest dubte o aquesta inseguretat, i no he acabat d'entendre el motiu pel qual hi havia aquesta inseguretat. No sé si hi ha alguna altra pregunta, perquè jo ho dic això per trencar una mica el gel. Jo em plantejo, si ara visqués Darwin, perdó, si ara Darwin aparegués, fos un, això va ser el seu moment, tindria menys problemes, suposo, amb els teòlegs o amb tot no sé si hi havia una contestació teològica a l'anglicana a Anglaterra del finals del segle o mitjans del segle XIX, no? Però vull dir, ell es fixaria amb l'ull? No pensaria que el cervell, després de Ramon y Cajal, amb les neurones i tot això, les sinapsis, tot el que sabeu avui dia, no buscaria per aquí realment el problema de l'evolució com a alguna més complexa que simplement un òrgan final, terminal, que és com l'ull, l'oïda, qualsevol altre sentit, no? I
que se li ha pogut seria aquesta. Pensaria el mateix, que creieu, ja que el coneixeu tan a fons? Seria la mateixa pregunta? Volies parlar ara o després? L'ull és un òrgan molt evident. Podríem dir que inclús en el bicentenari del naixement de Charles Darwin, recordo jo que l'ABC va fer un... A veces el diari espanyol va fer un homenatge a Darwin i una de la portada era un ull humà, un ull de dona, un ull blau, i un teòleg deia com creure que una cosa tan meravellosa pot ser fruit de la selecció natural. És a dir, l'any 2009 encara hi ha teòlegs que mantenen aquestes mateixes... Realment és el més evident. Ara sí que sabem el cervell, però en el segle XIX el cervell era el gran desconegut. I aquesta analogia entre l'ull i el telescopi era vox populi, és a dir, realment l'ull era un òrgan fantàstic, realment, i inclús les pròpies orquídies consideraven que era una planta sublim i que era una planta, una obra de Déu també, la flor de l'orquídia. I Darwin, després de l'origen de les espècies, va dedicar un grapat d'anys importants, dius, després d'haver escrit l'origen de les espècies, te poses a estudiar orquídies. Que podies haver dedicat a fer l'origen de l'home per a explicar com les orquídies realment són unes flors extraordinàries però molt mal fetes i que tot per a produir una pol·linització amb un pol·linizador molt particular i d'aquesta forma doncs és una coevolució planta-insecte, però no és una obra de Déu. I sempre va tindre aquesta... Paley ja no era un problema al final de la seva vida, però sí que la teologia natural, sobretot aquesta necessitat de conciliar la providència amb la ciència, va ser un pes mort que va tindre que arrossegar tota la vida. En un ambient, que havia de pensar, que era un ambient molt conservador en el qual s'envolupava Darwin. Comentari de Richard Owen, va tenir molts detractors que argumentaven. Richard Owen crec que li tenia gelosia, com diu Darwin a la seva autobiografia. L'anècdota que circula, poder és apòcrifa, és que Owen era tan superbi que quan va saber que no hi havia individu tipus d'Homo sapiens, va oferir el seu esquelet al morir per servir d'individu tipus, no? Al final no va funcionar perquè havia tingut la sífilis i el seu esquelet tenia deformació. És apòcrif. Però vull dir que era un senyor molt soberbi perquè no va argumentar seriosament com els altres. Sí, Ricard, em sembla que hi havia una altra paraula al fons d'allà. Bé, jo diré una cosa molt... Sembla que s'escapa. L'ull té, a diferència d'altres sentits, una dificultat implícita, i és que estem pensant en la llum, i tant Darwin com tots vosaltres penseu que la llum és una cosa feta. La llum que capta l'ull té unes freqüències entre 400 nanòmetres i 700 nanòmetres. És a dir, no veiem l'ultraviolat, no veiem l'infraroig bastant llunyà com alguns bacteris ho fan. És a dir, és un ull en el qual donem una sensació, però que realment és molt pobre en quant a la captació de les ones electromagnètiques que té. Podien tenir un ull molt més ampli, com tenen els altres telescopis. No solament... Sí, però el mal... Passes allà, sisplau, això, i així acabem amb la darrera pregunta, perquè anem amb una mica de retard. Sí, però fixa't, perdona, així dia Helmholtz, en Popular Lectures diu, cita una bona nòmina d'exemples de greus disfuncions en la imatge, aberracions esfèriques, astigmatisme, opacitats vítries, és a dir, que és un òrgan que aquesta fama que té d'òrgan perfecte, un oftalmòleg mostra que realment és fruit molt de fer i desfer, i que realment... n'hi ha molts angles morts i que no és un òrgan gens perfecte. I això a Darwin, quan se va assabentar finalment, pues per ahir va ser, junt amb molts altres exemples que tenia, però una qüestió de, pues, que realment l'evolució és més un ferrataire que un rellotger.
aquesta és el següent pas. Sí, només he trobat molt interessant aquesta xerrada. L'únic, discrepo potser una mica amb que l'embolic de Darwin encara estigui vigent. Jo crec que la gran sort és que ja està resolt. I perquè una de les grans misteris de Darwin, una de les grans sorpreses de Darwin, és que ell formula tota aquesta teoria de l'evolució sense que estigui formulada una teoria de l'herència. I això sí, és el que és absolutament gegantí de Darwin. O sigui, és capaç de formular tota aquesta teoria sense que hi hagi una teoria de l'herència. I, per tant, lligar un ull d'un insecte que té uns principis físics absolutament diferents d'un ull d'un vertebrat es fa molt difícil, evidentment, sense postular un rellotger. Ara, quan te n'adones que els mateixos gens que creen un ull d'un insecte són els mateixos gens que creen un ull del vertebrat, és molt més fàcil entendre quin és el mecanisme subjacent que permet, amb petits canvis que es van acumulant, arribar a partir d'una cèl·lula fotoreceptora molt primitiva a acabar amb la complexitat d'un ull com el dels humans. I, per tant, si tot el problema que poden posar els creacionistes és el de l'ull, tenim la batalla guanyada perquè hi ha una bona explicació per aquest tema. O sigui, una cosa positiva respecte als 200 anys que han passat des de que Darwin va formular la seva teoria. Sí, moltes gràcies, Pere Puigdomènech, i després tu respons a tots dos. Si val, molt bé. No estic tan segur d'això, Jordi. No, perquè el que jo crec que és interessant, que aquesta polèmica, inclús en termes moleculars, està viva. Hi ha gent que proposa, per exemple, un sistema de transmissió horitzontal entre espècies, inclús un petit genoma que podria haver transferit d'alguna manera. Per tant, és complexa, és a dir, l'ull continua sent una orca complexa i en la literatura continua havent-hi, en termes moleculars, continua havent-hi una certa polèmica, no és veritat, Martí? Jo estava pensant en Donald Trump. Jo mai parlaria tant de seguretat. Aleshores, doncs veig una que... Jo vaig tindre una gran decepció l'any 2009 quan vaig participar en algunes activitats i com diaris conservadors, però de referència, donem veu als creacionistes i als que d'alguna manera fan ciència. I aquesta actitud de l'equidistància, no? Que és un gran parany i no és cert que això estigui resolt. Encara l'ull segueix sent un motiu de polèmica, evidentment per a un sector desinformat, però és el lloc on s'agafen. Bueno, però sí que n'hi ha alguns pseudocientífics que... Sí, és, evidentment. Molt bé, doncs si us sembla, acabem la reunió en aquest punt. Sí.